La 13a Fira d'Artesania de la Fusta i el Moble i la 8a Festa del Moble de la Sénia ha estat un èxit de participació. Així ho afirmen des de l'Ajuntament i des de la Federació de Comerciants del Moble de la Sénia. El retorn a la presencialitat després d'una edició que es va celebrar per streaming ha estat molt ben rebut pels visitants i potencials clients. Araceli Mitjamilas, la regidora de Comerç, Empresa i Indústria. Estem molt contents, ha vingut molt de públic. Abans he passat per l'estand dels artesans, han dit que han fet ventes i això és una bona cosa. Després també aquesta tarda hem tingut la trobada de jotes, ha vingut molta gent de fora i també han entrat, s'han quedat sorpresos de la categoria que hi ha aquí en esta fira i me consta que també han comprat i bueno, les tendes de mobles m'hi he passat esta tarda i m'han dit que els hi ha anat molt bé aquest cap de setmana. La veritat és que en les condicions que estem, en les condicions que fa pocs dies no sabíem esta fira com la faríem i de quina manera, estem molt contents i la valoració és molt, molt positiva. La presidenta de FECOMS, Magda Fernández, ha celebrat que la Sénia hagi tornat a recordar-se com el país del moble amb clients vinguts de València, Castelló o Sant Boi de Llobregat. I estem tots contents respecte al desplaçament que ha tingut la gent. Ens ha vingut gent des de Castelló, València, este senyor de Sant Boi. Són 200 quilòmetres els que ha fet per vindre a la Sénia i desplaçar-se a la nostra Festa del Moble, el que vol dir que és molt atractiu, perquè és un diumenge, ha arribat a la comunicació, veiem que ha arribat hasta 200 quilòmetres, inclús me consta que més, i vol dir que està molt ben aprofitada la propaganda que hem arribat a fer. I avui és diumenge, que la gent sap que en diumenge estem tancats, vull dir que no ha sigut casual el fet que vinguin fins aquí, sinó que està promogut pel tema de la Festa del Moble i dels premis que fem. Més enllà dels concursos i sortejos entre els clients de les botigues de mobles, com ja és tradicional, la Fira de la Fusta i el Moble de la Sénia va coincidir amb la trobada de grups de danses tradicionals, una activitat programada en el marc del 9è Festival Músiques en Terres de Cruïlla.